¿Qué pasa? ¿Qué pasa? ¿Que no tenemos casa? ¿Qué pasa? ¿Qué pasa? Ho estan fent, doncs, en convivència amb el govern de la Generalitat, perquè nosaltres ens vam reunir justament farà un mes i menys amb el president Quim Torra, els vam avisar, posar sobre la taula que aquesta praxis estava succeint, van dir que prendrien doncs, cartes en l'assumpte, però realment això no està succeint. He perdido todos los ahorros de mi vida. La 24-2015 se alzó el 22 de febrero de este año y yo todavía, a día 28 de mayo, sigo sin mi propuesta de alquiler social.